Qui no ha apretat aquest? Aquest és el que l'oliva l'ha descullat. Dóna-li tope. No, això està parat, s'aixeca. I ens tallarà. Vale, para. Tio, està liu. Hòstia, la multiull. Quina merda claus, tio! Pues ja us he dit que faltaven. Aguanta. Vale, estem més peces del que Quina merda! Oliva, el pròxim que me'l deixes volar a mi. Ho estàs gravant? Sí! Estàs Ho he gravant? gravat! Per què l'has deixat? Poc a poc! Poc a poc! Pots! Para! Ets un normal! No fugis més! Anem a la paret! Anem a fora! Va, tio. Josep, que la liaràs, estàs xocant cap allà. Per què cau? A mi també em passa.